Sí, estem amb això. El missatge amb ells també és semblant, no? Que és una oportunitat per refer-nos del que venim, no? I bueno, hem agafat aquesta victòria a Europa, que penso que ens ha donat aquest aire per seguir creient, i ara ens ve el líder, que penso que és un equip que és molt sòlid, que al final per això està aquí dalt, però penso que nosaltres li podem fer mal amb les nostres armes, i al final això és el que volem. El que deies tu, són dos partits a casa molt importants ara mateix, i també t'he de dir que el primer és guanyar Manresa, però bueno, per intentar seguir amb aquesta dinàmica d'agafar aquestes dues victòries i anar per la següent, per intentar estar amb l'objectiu al cap. Sí, porto dient el mateix una mica des de que vaig agafar el càrrec, no? Portem treballant 4 setmanes des que estic jo tot el tema defensiu i intentant millorar amb això. Penso que l'altre dia vam estar millor, amb coses a millorar, però sí que és veritat que el tema de competició i de decidir i tal, que estàvem insistint tant en aquestes setmanes, sí que l'altre dia es va veure molt. Vam tindre molt clar el que teníem que fer en cada moment, de cada moment del partit, van decidir molt bé. Llavors, ha de seguir aquesta línia. Penso que la tercera ref, els equips que porten menys gols i que són més sòlids són els que estan a dalt, i els que s'equivoquen menys, i hem d'agafar aquest missatge també dels que estan a dalt, no? Que el primer a tercera ref és defensar bé, estar junts, millorar amb això, i després ja sabeu, amb el Flavi, l'Ignasi, i no em vull oblidar de ningú, perquè inclús els que no estan a l'11 també estan capacitats per això, donant-los aquesta llibertat de que penso que ells fan un gol per partit. Ja ho he dit, és un equip molt sòlid, és un equip que treballa molt bé la fase defensiva, i després tenen aquest talent a dalt també que els fa forts. No s'equivoquen, és un equip que no s'equivoca, que fan el seu partit, que estan sempre dins del partit durant els 90 minuts. Llavors, intentar fer nosaltres el mateix. No tinc cap por, sí que respecte, perquè és un equip que està a dalt i per això està aquí, però nosaltres tenim les nostres armes, i penso que si les utilitzem bé i fem el que toca en cada moment, penso que els hi podem fer mal. Ja els hi vam fer mal allà a Manresa, i ara ens toca fer-ho aquí. Agafar la línia a casa també, i aquest ha de ser el missatge. Penso que ells estan endollats, que volen fer-ho, y así será. Ya está. Gracias. Sí, bueno, eso sería increíble. Ahora lo que necesitamos es encadenar victorias. Y sí, la verdad que esta temporada hemos sido bastante irregulares, pero bueno, estas últimas jornadas esperamos encontrar esa regularidad y poder ganar los máximos partidos posibles. Y así meternos en playoff y, quién sabe, a lo mejor ponernos hasta líderes. Sí, yo creo que es lo más importante. Arriba tenemos dinamita y sabemos que un gol o dos van a caer por partido, y tenemos que enfocarnos en la defensa y ser muy sólidos en cada partido, y poder así conseguir la portería a cero, y arriba, si las ocasiones entran, los partidos se hacen más fáciles. Bueno, tenemos un grupo muy bueno, muy humano, todos somos una piña muy buena, y bueno, pese a que los resultados no han ido del todo bien durante el año, que aún estamos ahí arriba, el grupo siempre ha estado unido, siempre ha habido buen rollo, y sí, estamos muy motivados porque llega ahora el tramo final, que es lo más bonito y lo más importante, y estamos con ánimo para intentar conseguir las máximas victorias posibles.